Canviem de tema, parlem de futbol, parlem de l'Esport Club Granollers, que després de l'empat a 1 en la primera jornada a casa amb el Sant Andreu, ha aconseguit la primera victòria de la temporada. Seria al camp del Banyoles. Corria el minut 13 quan Diego Alexander Garzón aconseguiria el gol. Un autèntic golaç. Aquí el veureu. Un gol que va ser suficient per doblegar la resistència del Banyoles i donar els 3 primers punts de la temporada a l'equip de Solivelles. Un Esport Club Granollers que, amb aquesta victòria, passa a ocupar la 7a posició de la taula amb 4 punts, per tant, 4 punts dels 6 possibles, i la propera jornada jugarà amb un Europa que no ha començat massa bé i que només ha pogut sumar un punt en aquestes 2 primeres jornades de Lliga.